Escollit diputat per la Canvi del Vallès, Sabadell, bella ciutat. Du una carrera política d'home bona maniobra i fa aquella cosa típica que és que sembla independència. La proclama d'estat propi, diu l'estat català, agafa el caragol i cap a aquell lloc en què el pa el donen entre arròs. Bona nit a tothom, senyors diputats, senyors alcaldes, alcaldessa, amics, socis, benvinguts a aquesta festa. Ja portem 26 anys fent la Festa de les Lletres Catalanes del Vallès Oriental i ja són molts anys. A vegades algunes entitats i associacions que porten anys funcionant baixen la guàrdia i entren a dins d'una rutina. A Òmnium ha passat al revés. No solament hem crescut, sinó que estem més activats i més animats. L'any passat vam celebrar aquesta festa, vam tenir els 25 anys, una festa molt especial, dèiem que Òmnium havia assolit els 40.000 associats i el Vallès eren 2.100. Avui podem dir que gairebé tenim els 54.000 associats i el Vallès en són 2.600. No us vull pas enganyar per això. Sabem que aquest creixement no és solament les accions pròpies d'aquesta entitat, sinó que també és gràcies a la situació que estem vivint en el nostre país i molt especialment al govern de Madrid, que l'haurem de fer socionorífic, això. Ara ja m'he perdut afortunadament segur que tots aquests socis són benvinguts i qui vol participar a l'entitat tenim feina per tots. I el preu és molt alt. El preu que es cobra per aquesta participació és la satisfacció de poder participar a aconseguir un nou país ple d'oportunitats per tots. Òmnium Cultural, juntament amb l'Assemblea Nacional de Catalunya, hem dut a terme actes per d'història. S'ha dut a terme actes en positiu i en serenor. Hem donat missatges als nostres polítics, alguns aquí presents, que ens han escoltat i han agafat el relleu, procurant que aquesta nova Catalunya neixi amb bon peu i amb el suport de tots els ciutadans. És una tasca que no és gens fàcil, però no podem deixar la guàrdia. Els nostres polítics tenen la finalitat d'aconseguir la independència de Catalunya i nosaltres de vetllar que es faci correctament. L'11 de setembre, conjuntament amb l'Assemblea Nacional de Catalunya, es va aconseguir poder omplir a més de 2 milions de persones la Meridiana de Barcelona. Ara és l'hora que tots fem un crit per empènyer i fer que s'aconsegueixi salvar els esculls que el govern de Madrid ens va posar cada dia. Ens poden tallar l'aixeta de la supervivència, però el poble català és sobirà i pot obrir no l'aixeta, sinó la canonada del subministrament, perquè no volem sobreviure, el que volem és viure i viure en pau, i sobretot viure lliures. Com molts de vosaltres ja sabeu, Òmnium Cultural del Vallès Oriental està organitzada en 6 seccions i un grup de treball. Els responsables d'aquestes seccions formen part de la Junta Comarcal i realment l'esport que s'està fent és digne de menció, tant per ells com per tot l'equip que tenen al costat, que és un equip de voluntaris i sense aquesta xarxa humana Òmnium del Vallès no hauria pogut assolir tantes activitats tan ben aconseguides. Com cada any,
s'han fet activitats pròpies de l'entitat, com és Sant Jordi, Sant Joan amb la Flama, l'11 de setembre, la Festa de les Lletres, el Super Dissabte i moltes altres. A banda, s'han fet una gran quantitat d'activitats més específiques per al nou estat català. Una de les activitats més rellevants és la campanya Ara és l'hora. Aquesta campanya ha estat dirigida pels nostres companys del Seu Nacional, que ens han guiat de manera acurada i amb bons resultats. I sense pecar de modèstia, diria que el Vallès ha sigut una de les zones més actives. No hem estalviat voluntaris, tant per fer enquestes, conferències als casals d'avis, trucades per telèfon, concerts de joves, repartiments de butlletes, revistes, i val a dir que de revistes n'hem repartit 40.000 revistes en tota la comarca i s'han fet porta a porta i mà a mà. I això ha donat un resultat molt positiu per tots. Perquè hem pogut arribar a alguns barris que ha sigut més problemàtic d'enviar el missatge i amb aquesta campanya de les revistes han pogut tenir sobre paper i poder mirar tranquil·lament tant en català com en castellà les possibilitats que tenia i veure les fotos de la gent del nostre entorn, dels nostres municipis que hi han participat. Després, una de les activitats remarcables és la Festa del Pinter, que engloba el Premi de la Narrativa Infantil Sant Bori i el de Poesia Infantil Pisciganya. Són uns premis molt participatius en tots els països catalans, no tan sols de Catalunya, sinó del País Valencià, de l'Alguer, de Mallorca i de Catalunya Nord. Des de les escoles, els infants que han participat són des dels 6 anys fins als 18 i presenten els seus treballs, dels quals en surten uns 18 premiats en total. Vull remarcar que el Vallès Oriental ha tingut 2 finalistes, un alumne de l'Escola Jardí de Granollers que ha aconseguit el primer premi del segon cicle de secundària, a modalitat de Sant Bori, i en la poesia, de Pisciganya, un alumne de l'Escola Pau Casals de Montmeló, que ha obtingut el segon premi del cicle superior. És un orgull per la nostra comarca tenir aquests guanyadors i demostra una vegada més que l'esforç i dedicació dels mestres fa possible que els nostres fills gaudeixin d'un bon sistema d'ensenyament. Realment és el nostre planter i el nostre futur. Aquesta festa també és possible gràcies als patrocinadors que any rere any fan aportacions i així fan possible la continuïtat d'aquesta festa. Alguns patrocinadors ho són des de l'inici de la festa, altres s'han incorporat darrerament, però en total ja són 26 anys, com hem dit abans. El nom d'aquests patrocinadors són Família Saperes, la família Casanovas, la família Camp, Estavanera Energia Elèctrica, Canet, en Jaume Xicola, el Consell Comarcal, l'Ajuntament de Granollers i l'Institut d'Estudis Catalans. Senyors, a tots vostès, moltes gràcies. Avui novament ens deleixen amb la seva presència la Candela Figueres i en Xavier Pérez Esquerro. No sé si donem alguna cosa. Són periodistes de RAC1, que segur que molts de nosaltres els hem sentit al programa La Segona Hora i que ens faran de conductors avui en aquesta velada. I potser guanya un premi ara, Podem arribar a la fase. Ja ho veurem. Enguany és l'any de Miqui Molló. Per fer homenatge a aquest gran poeta ens acompanyen Cesc Freixas i en Roc Casagran, que ens farà disfrutar amb els seus recitals de poemes i cançons. Finalment, voldria fer un reconeixement a la gran tasca que ha dut a terme a Òmnium com a presidents la senyora Muriel Casals, que ara ens representa el Parlament de Catalunya com a diputada, el senyor Joaquim Torra, que el proper 19 de desembre deixarà de ser el nostre president. Aquest 19 de desembre hi haurà eleccions a la nova Junta d'Òmnium Cultural, a la Seu Nacional, i a més assemblea d'associats. Ja ho sabeu, si sou associats, us esperem a Barcelona. I amb la nova Junta tindrem un nou president, i com que som els privilegiats, avui ens acompanya el senyor Jordi Cuixart, i us puc dir que estarem en bones mans. Gràcies, Jordi, per acompanyar-nos avui. Abans d'acabar, però, us voldria dir que el proper 11 de desembre, a Tortosa, hi haurà ja la 65a festa de la nit de Santa Llúcia. Us convido a anar-hi. És la gran festa de les lletres del món cultural de tot el país. Com que el que es tracta és passar una bona vetllada, gaudim de cada instant d'aquesta festa. Ara, aquí, al Sala Tarafa, on fem el lliurament de premis, i després anirem a la Sala Sant Francesc, on gaudirem un refrigeri i un bon concert. Gaudim de la festa i bona nit i moltes gràcies.